Llaveria Group és una empresa amb més de 40 anys dedicat al sector hidràulic, tant a la part de contraincendis com a la part d'agroalimentari, química i indústria. També som fabricants d'accessoris de polietilè i caldereria plàstica i tenim la nostra pròpia marca d'accessoris de rec per goteig, Manplàstic. A Llaveria tenim vocació per créixer i això ha permès que els nostres productes i serveis estiguin presents en diversos mercats internacionals. A més, comptem amb dos centres de distribució comercial a la província de Tarragona, que conformen uns 5.000 metres quadrats, i dintre d'ells estem a la línia professional i particular, i tenim el tractament d'aigües, agricultura, jardineria, obres civil, piscines... Qualitat, innovació, adaptació, compromís són els valors de Llaveria Group amb el client.